a mi em fa pànic. Vull dir, són aquelles coses que quan vaig fer els 40 anys va ser igual, quan vaig fer, ara que he fet fa poc els 50 m'ha estat igual, però ara tinc amics que s'estan prejubilant o s'estan jubilant, on tinc algú que fa els 60 anys, i em fa com a por, i no sé per què. Perquè és això que dius tu, a veure, faràs tu el que voldràs, però no ho sé, jo parant el dia a dia i canviar aquesta rutina me fa por, no sé per què, és una cosa que hauré de mirar per què, però me fa com molt de respecte. Llavors m'imagino que seré gran, m'imagino que igual no em trobaré bé, m'imagino coses rares i dic, ostres, jo vull treballar i quan veig que l'edat de jubilació l'allarguen fins als 67, dic, mira, des d'aguantaré fins als 67, això deuen haver estudiat que fins als 67 estarem bé, i quan diguin que l'allargaran fins als 70, doncs pensé, bueno, doncs estudiar que fins als 70 estarem bé. Però sí que és veritat el que dius tu, que més val que ens espavilem, més val que fem plans de pensions, més val que fem alguna cosa, perquè això pinta en bastos. Si tu tens sort que encara te paguen i es paguen bé i tot això, doncs bueno... A veure, que jo trobo que a mi em deien, companys del Col·legi d'Enginyers me deien, per exemple, què faràs tu sense treballar? Vull dir, t'avorriràs, no pot ser. No et pots quedar a casa. Què faràs a casa? No, tu has de venir, has de continuar i tal. I jo deia, deixeu-me estar, vull dir, m'imagino que també depèn de com te prens tu la vida. Com ho tinguis preparat, la teva vida és la feina i no tens cap altra activitat més enllà de la feina, doncs entenc que tinguis una espècie de sentiment de vertigen, no? De dir, ai, Déu meu, què faré jo? Però si tens, i afortunadament jo tinc una vida molt plena, amb moltes coses per fer, que sempre quan acabo el dia penso, hòstia, tenia d'haver fet això i no ho he fet. Sempre deixes coses per l'endemà, jo encantada de la vida. Bueno, ens apunteu amb aquest optimisme. Sí, no? A més, jo estic disfrutant de debò, estic buscant, per exemple... Mira, el disfrutar de debò, això que has dit, ho dic perquè també aquest llibre també en parla, de fer una activitat i estar plenament concentrat en aquella activitat, que ara és difícil. Vull dir, ara quan estem en actiu, i bueno, els mòbils no ajuden, però és difícil concentrar-se, diguem-ne que ser feliç amb aquella activitat que estàs fent, o plenament feliç, o no sé si es diu felicitat o com es diu, però concentrat al 100% en tots els sentits que tens allà concentrats. I, per tant, gaudint de l'activitat. I jo suposo que quan amb la jubilació això sí que es nota més, no? Que quan fas una activitat la fas plenament. La fas a gust. No tens interferències. No... Mira, jo, per exemple, el meu pare té una vida d'aquestes així com d'heroi de pel·lícula, perquè va fugir amb la retirada a França, allà va estar en 3 camps de concentració, 2 de refugiats i 1 de concentració. Es va escapar de tots 3, va tornar a Espanya per lluitar contra el franquisme, el van agafar, el van jutjar, el van posar a la presó, va estar a Lleida, a la Model, al Dueso. Vull dir, una vida d'aquelles que ell explicava molt poc, perquè normalment no els agradava parlar d'aquestes coses, però que jo sabia que hi havia al darrere i m'he trobat papers, m'he trobat històries, doncs ara estic buscant, me'n vaig a l'arxiu de Sant Cugat, me'n vaig, tinc cita, no us ho perdeu, ja us ho explicaré, en el archivo militar de la no sé quantos región a Barcelona, que has d'anar allà amb el DNI a la boca justificant a buscar tot el judici. Doncs això m'apassiona. I això és una cosa que sempre he volgut fer, però que no l'he pogut fer perquè el dia a dia no m'ho permetia. I si em permetia regirar alguna cosa, era un ratet i prou, perquè ja no puc. I en canvi ara dedico el temps que vull. I he après a fer mitjons, i saps? I vaig a caminar, i unes coses que sempre he volgut fer i no les podia fer. M'estàs animant amb això dels mitjons. No, això és quan vulgueu, els faig fantàstics. Això dels mitjons és un misteri. Vull dir que tinc una mica de temps per tot, i això de debò que ho recomano. Potser és que sóc optimista de mena, jo, però bueno. Jo, mira, això dels mitjons em faria falta perquè desapareixen a la rentadora, no sé, hi ha un forat negre allà a la rentadora i desapareixen els mitjons, però només un dels parells, Llavors tinc una bossa amb tot de mitjons desparellats. És com els tàpers sense tapa, no? Que no s'acabo mai. Vas traient i no hi ha manera d'aparellar-los. És una bossa indefinida de mitjons. Mira, ton pare no sé què ens diria de França, però esteu pendents de França, de segona volta aquest proper diumenge, o sigui, Sant Jordi diumenge, ara en parlarem, Sant Jordi, tot el que ens vindrà, i l'endemà la segona volta de les presidències de França amb 2 candidats. Hi ha el favorit, que és Macron, però Marine Le Pen, l'ultradreta, que està a les portes, i que la van votar un de cada 3 francesos a la primera volta de les presidencials. No sé si amb ton pare en parleu d'això, perquè està a França també... No, el meu pare fa temps que és mort, però sí, evidentment que li interessava molt la política francesa, tenia molts amics, jo tinc família encara allà, tinc enterrats, vull dir que tot... Però jo crec que el vot de... Perdoneu-me, potser me passo d'optimista, però crec que el vot de la primera volta a Marine Le Pen és un vot de l'emprenyament, de dir, estic tip de tots vosaltres, tots sou iguals, voto a Marine Le Pen per posar-vos el coet al cul. I la segona volta ja és un vot bastant més racional i estic absolutament convençuda que guanyarà Macron.
Si no us fa uns mitjons a cadascú. Farem un fora fer mitjons. Jo confio que sí. Jo confio que sí, que els francesos sempre els han tingut per una gent intel·ligent, per una gent assenyada, per una gent que eren sobretot per la meva edat, eren un reflexe, t'hi fixaves molt, eren molt llestos. Però també penso que, tal i com ens trobem avui en dia, que estan passant coses que ningú s'imaginava, jo veig que la relació de la llista de coses que no ens imaginàvem i estan passant és tan llarga que ja no m'estranyaria res. Però confio plenament en que, a veure, el Macron, que el tenen per un arrogant, per un tio molt distant, per un tio que ha fet les coses a la seva manera, confio que sí. Avui hi havia un article molt bo del Lluís Amiguet a La Vanguardia, que una mica parlava sobre això. I Lluís deia, amb el sentit de dir, escolta, és que aquí potser no estem debatint Macron i Marine Le Pen. Anava a dir el nom del pare perquè són iguals. Potser no estem debatint això, potser estem debatint amb moltes coses de la vida com s'ha repartit tota aquesta globalització. El que deies tu de la primera etapa, que és els emprenyats, sí, però és que els emprenyats a molts països ens han portat a moltes coses, i que ja ho sabem que ens han portat l'emprenyament, i ens pot portar moltes més coses. Per tant, jo, per resumir, diria que sí, que espero que guanyi el Macron. Per mi el Macron tampoc no és un tio amb un carisma enorme. La tontada que ha fet amb el Putin, jo crec que el deixarà retratat, vull dir, com l'ha tractat el Putin, com ho ha fet tot, això jo em sembla que no es havia de fer d'aquesta manera. És un personatge que no m'aixeca cap gran simpatia, però clar, l'extrema dreta me n'aixeca molts menys. I llavors que al damunt que guanyés l'extrema dreta i que l'extrema dreta, ho diem amb micròfon tancat, fos una dona, això és una desgràcia pel país, per França, per la política i per les dones, perquè clar, que estiguin representades per un personatge així, sí. És una desgràcia enorme. Però, tenint en compte el que va passar ahir a Espanya, que el Mañueco va blanquejar els de Vox i tots estaven allí, tots estaven tan contents i no passa res, i tot el que està pel món, jo diria que estic acollonit. Jo diria que es nota la diferència entre Espanya i França. Encara es nota la diferència, diria jo, Sí. Mira, ja estem a la llista amb Polònia, Hongria i Espanya, Sí. Europa, vull dir que queda feina per fer, no s'han netejat mai sota els armaris i la merda està allà sota. I de tant en quant treu la poteta, vull dir que això jo crec que hi ha una gran diferència entre Espanya i França. O, per exemple, vull dir que la Merkel posés la ratlla a l'extrema dreta, diu molt a favor de la Merkel, tot i que és una senyora molt de dretes i que està bastant allunyada de les meves preferències personals, però aquí no, vull dir, aquí todo vale, i la Ayuso hoy es un día de felicidad, i bueno, pues és l'Espanya carpeto betònica de sempre, no? Sí, és el que explicaves abans, que tu ja tens temps per anar pels arxius i remenar la història, i potser el problema que tenim és que la gent que vota, o la gent d'una determinada generació, coneix poc la història, i això passa a França i passa a Espanya. Quan veus gent que vota Vox i et diu per què vota Vox i que ho fa, dius, home, és que tu no saps d'on vens ni on pots acabar anant. Llavors això és un perill enorme. Jo crec que no conèixer tot això és un perill enorme. Llavors veiem cada dia en els articles d'opinió que hi ha als diaris, en qualsevol diari, te'n dones compte que alguna no va bé quan se poden dir, no es poden dir, quan se defensen segons quins tipus de posicionaments. Clar, la Merkel alemanya no tenia cap altre remei, vull dir, després de les dues desgràcies, sobretot l'última desgràcia que van provocar el món, no en tenien cap altre. Però Espanya jo crec que el salt aquest encara no l'ha fet, i la dreta s'identifica massa amb l'extrema dreta. I això és un perill. I la gent és el que tu dius, vota o argumenta o pren les decisions amb un absolut desconeixement. Vull dir, que no coneix el que ha passat, que no coneix el que ha fet la dreta, que no coneix quina dreta tenim, perquè hi ha dretes i dretes. Hi ha dretes més liberals, que manifestament s'hi aposten a favor del capital, a favor de l'empresa, a favor del diner, i n'hi ha dreta que el que volen és posar-te la bota a sobre, tenir-te calladet i pan i circo, i ja està, no? I jo crec que hi ha molta gent que vota Vox que no té ni idea, gent jove, gent jove. Jo els deia als meus alumnes, voteu a qui sigui, i voteu perquè hi ha molta gent que s'ha deixat anys de presó perquè tu puguis votar. Si no vols, posa un paper amb un xoriço dins del sobre, però vota. Ara, a Vox, si vols votar a Vox, argumenta-ho primer. No votis a Vox perquè sí, argumenta-ho, perquè venim d'una història, particularment les dones, on aquesta dreta rància espanyola ens tenia, això, que no et deixaven treure diners de la teva compte, que no et deixaven treure el carnet de conduir, que el marit sempre tenia raó, fes el que fes, que... aquestes coses que sembla que siguin història i que no, que les hem viscut i que les tenim molt presents. I el tema dels joves, amb això que expliques, és molt preocupant, perquè Vox és líder a TikTok. Els partits polítics són líders. Llavors, què vol dir tot això? Doncs vol dir que Vox representa una forma de fer. Jo hi mirava les imatges
i la prepotència tant del Santiago Abascal com del candidat de Castella-La Manxa és una estètica arrogant, prepotent, impositiva, de violència, de tot això. Sí. I això, a una part del jovent, una part, per sort, tot això li agrada, perquè és una estètica, unes banderes, aquells trajets que porten apretats, tota aquella estètica que porten, tot això els agrada. I una mica recordant tot això, jo me'n recordo els anys que jo potser anava a l'institut, això de votar, estem parlant del fet de votar amb ràbia. Jo recordo que llavors hi havia Forza Nueva, que els que siguin més joves no ho coneixeran, però bueno, són els avis de Vox d'avui en dia, i van passar per l'institut que estàvem i van llançar un grapat de fulletons. I me'n recordo, sempre el tinc, i he posat Forza Nueva, el voto que més les molesta. O sigui, el seu argument era aquest. Vox és exactament el mateix. Vota això perquè això farà empipar. Llavors, clar, agafes una gent jove amb una atura elevadíssim, que està emprenyada, que se'n dona que no sé què, i que això representa una idea d'Espanya, de la grandiositat, de que tot ho farem i que els problemes els arreglem fàcil, i tens un combinat perillós. Però, per sort, jo també crec que Vox té poc recorregut més, vull dir, perquè no té discurs més enllà d'això. Per mi la preocupació és el que pugui passar a França, perquè és un país que pinta molt a Europa, és un país molt potent, i sobretot les vinculacions que té amb el Putin, que també les té Vox, per les vinculacions que tinguin. Això me preocupa perquè tota la nostra mentalitat i tota la nostra relació canviaria, i canviaria ràpid. I la Marine Le Pen aquests dies està sent molt suau. Avui llegia que el tema del vel ja no en parla, del menjar halal no sé què, però clar, aquests paios quan arribin on han d'arribar, llavors se treuen la mascareta i diuen, escolta, és que això es fa així, i tindrem un problema gros, i l'hem vist amb els Estats Units. Per tant, bueno, ja veurem. No, després de la història del Donald Trump, qualsevol cosa, no? És allò de dir que et vas aprenent a base d'aquestes coses que dius, no, és que és impossible que aquest pallasso arribi allà, i mira tu. Vull dir, va arribar i va regirar i va fer tot el que li va rotar. Bueno, però amb el Reagan també era el mateix. És un actor, és un beneit, era un mal actor. I recordo que amb el Reagan ho deien. Jo era jovenet i deien, escolta, aquest paio no era bo ni per ser actor. Doncs aquest tio va ser president dels Estats Units. Vull dir, tampoc no hi ha exemples de presidents que siguin models de virtuts. El fill del Bush era un borratxo que va caure en una cuneta i se li va aparèixer no sé quin sant. I llavors dius, clar, és que de veritat tampoc no hem tingut. El Clinton, ostres, bon altre també. Llavors, clar, hem tingut paios que dius, hòstia. I el d'ara, pobre, que el fan bo, vull dir, totes aquestes històries el fan bo, però si és que aquest senyor no s'aguanta els pets, saps? Exacte, un home que, hòstia, no arribarà al cap del dia. Per cert, avui el debat, si no teniu res millor fer, el debat, al canal 24 hores, el debat Macron-Le Pen, que pot ser interessant pels gestos, m'agrada els gestos que fan, i com que ja no portaran mascareta, doncs, avui, a les 20:50, a Canal 24 Hores, ho dic per si voleu veure, millor veure alguna tele d'allà, perquè si m'aneu per internet en trobarà alguna que també doncs val la pena, i si no, bueno, això, a veure què passa, a veure què es diuen, ells dos, el Macron i Le Pen. Veurem què passa. Aquí a un any i un mes de les municipals, aquí, i l'any que ve també serà any de generals, on falta un any i 7 mesos, per tant, novembre l'any que ve, del mateix any, el 23. És que no parem, municipals, generals i catalanes el 25, però veurem què passa, i a nivell d'estat també veurem què passa, perquè amb el tema aquest del Catalan Gate, que veig que heu deixat aquí feliçment els mòbils damunt de la taula, a veure si us arribarà algun missatge. Perquè, Déu-n'hi-do, aquí em parlen moltes vegades amb tu de comitès de crisi quan passa alguna cosa així, I aquí fa la impressió que no ha passat res, però... Jo sempre he dit el mateix. Una crisi implica que has fet alguna cosa, o que algú pensa que has fet alguna cosa malament. El que no pots fer mai és, per exemple, les declaracions del Rajoy. No ha habido referéndum. O les d'ahir de la ministra. España es un país democrático de derecho donde no s'espia a nadie. Dius, a veure, perdona, si t'ho estan demostrant... Però és que hi ha gent que s'ho creu, per això ho diuen. Ja, però vull dir que això no és... Això és tirar-te pedres a la imatge pròpia, perquè estàs demostrant que no ets capaç de dir la veritat. El per què? Si són raonaments, diríem, de defensa de l'Estat, o són raonaments de defensa de la cadira, no ho sabem. Però el que està clar és que estan mentint. Vull dir, això segur. Si t'estan demostrant que hi ha hagut aquest... I dius, bueno, que un estat espiï o controli el que fa l'oposició no em sembla correcte, no em sembla democràtic, però em consta que molta gent ho fa. Però espiar advocats, això em sembla gravíssim, gravíssim. Vull dir, això atenta contra el dret de defensa del defensat, però és que el col·legi d'advocats hauria d'estar que l'enfoc allà on sigui, perquè em sembla gravíssim. A periodistes,
a gent de tot tipus, a la dona de... Vull dir, és que això em sembla que ho han de fer, que ho facin, però amb un ordre judicial. Si jo no dic que no ho facin. És evident que els països s'han de defensar dels que ells pensen que són els seus enemics, entre cometes, no? Que em sembla que és millor defensar-te davant de les urnes i aconseguir més vots i s'acaba la història. Però sóc capaç d'entendre-ho. Però amb un ordre judicial, que hi hagi un jutge que signi que aquest senyor pot investigar la dona i li pot regirar les fotos dels nens i els informes de la guarderia, no? Però amb un jutge que hi hagi al darrere. Sí. Però sense un jutge que hi hagi al darrere, perdoneu-me, però això és Franco, sí, de clar. Sí, a veure, tot plegat és ridícul, perquè és que, a veure, si anem a pams, home, algú s'imaginava que no els estaven espiant? És lleig, no es pot fer. Òbviament, no es pot fer, s'ha de perseguir, és un delicte i ha de dimitir gent i han de sortir els responsables, però realment tota aquesta teatralització de l'independentisme és que realment s'imaginaven que no els hi feien quan ens van atonyinar per anar a votar. Ja. Vull dir, ja t'ho pots imaginar tot això. Clar, l'altre punt de tota aquesta història és i ara què? Ara què passarà? Perquè aquí tenim dos fronts. Tenim el front de dir, escolta, hem de buscar els responsables, hem de veure qui ha fet i se'ls ha d'aplicar el pes de la justícia. L'altre punt és dir, escolta, i què farà el Pere Aragonès amb el govern d'Espanya? Empassar-s'ho. Què farà? Clar, abans tu deies que això ho saben i ens estan mentint. Bueno, jo no sé si és que ho saben i ens estan mentint o en cas pitjor és que són uns inútils que no ho saben. Perquè imagina't que el govern del Sánchez tot això no ho sapigués. No m'ho crec. Ho sento, Imagina tu, però és que encara seria pitjor que tot això. Vull dir, que ells ho sàpiguen que ho estan fent, dius, hòstia. És com si em dius que el Felipe González no sabia que era el gal. No m'ho crec. Vull dir, ho sento, m'ho pots jurar sobre la Bíblia. No m'ho crec. Jo no sé si s'ho creuen o no, però és que si quan parlem d'aquestes clavegueres de l'Estat són tan clavegueres com potser diem, potser és que ni aquests ni ho saben, i llavors encara tenim un problema més gros, perquè és que quan ells t'ho expliquen d'aquesta manera, primer punt, la gent s'ho creu, o sigui, hi haurà una part que s'ho creurà. Vull dir, tu no t'ho creuràs, jo no m'ho creuré, el Josep no s'ho creurà, i molta gent que ens està escoltant tampoc s'ho creurà. Però hi ha una part que és clar que s'ho creurà, que és que això s'ho han inventat els independentistes, que això no sé què, que estan buscant, que estan fent... Una part se la creurà. Però és que a mi, girant el guió, a mi em preocupa que aquesta administració fos tan inútil que ara s'acollonís i que, escolta, és que, qui ho sabia, això? O sigui, imagina que estem aquí segurs com si fóssim el govern i tu em mires a mi i dius, Jordi, que s'ha espiat alguna cosa? I diria, jo què sé. Josep, que has fet alguna cosa? Hòstia, doncs jo no ho sé. Doncs escolta, imagina't, és que podria passar, vull dir, podria passar. Llavors, això fora la bomba, perquè estem en una societat que jo no sé si és que hi ha un infantilisme, però hi ha unes coses rares, vull dir, tot el cas d'aquests paios de les mascaretes de Madrid, o el Piqué i en Rubi, en tota aquesta història, dius, és que quina classe de país som? Jo crec que quan nosaltres ens imaginem que hi ha unes clavegueres de l'Estat ben organitzades amb l'Estat, li estem donant una professionalitat a aquest govern que potser no la té. No la té. I això és el dramàtic, és a dir, escolta, qui està al timó? Qui porta el control? Doncs potser el porten qui menys tu penses. Perquè ho estem veient en masses casos, alguns no de catxondeig, però bueno, com les mascaretes i tot el cas del Piqué, però d'altres més seriosos, que dius, vols dir que hi ha algú que porta un control? Vols dir que en aquest moment el Pedro Sánchez pot fotre un cop de puny al damunt de la taula i dir que vingui el paio que ha fet això o la paia que ha fet això i el pelaré, pues ja l'arreglaré? Aquí és on veig el problema, perquè jo estic segura que ho sabien, però també estic segura que el CNI, per exemple, doncs, fa coses que no la sap més que el CNI. Clar, això també. Clar. Però jo penso que això forma de la dinàmica, de la manera de ser dels que són les agències d'intel·ligència dels països, doncs que fan coses, allò de dir que la mà dreta no sàpiga el que fa la mà esquerra o al revés, no? Però el més greu, per mi, el més greu és que no hi hagi ningú que digui s'ha acabat. Vull dir, aquest director del CNI se'n va que se'n vagi a fer mitjons, jubilat, se'n vagi a fer punyetes. El ministre Grande Marlaska, el que dèiem abans, i torno al començament, si hi ha alguna cosa així tan greu, que ha arribat a Europa, que estan... que surts i compareix i dius alguna cosa, no? És a dir, perquè ets el responsable del CNI, no? Doncs surts i dius alguna cosa i expliques el que puguis, no sé, que t'has d'explicar o explicar alguna cosa. Perquè hi ha una crisi, perquè... És que jo crec i t'apunten a tu. Que abans deia, bueno, què farà l'Aragonès? No farà res, l'Aragonès. Estic convençuda de que no passarà res. De que direm tots estem molt ofesos, quina merda de país, però continuarem fent el mateix. Però el mal amb la imatge i la reputació d'Espanya, que ja està tocadeta per la història del Marchena, el Llarena, la Bíblia en verso, les òrdenes europees de detenció i tota aquesta història, tot això, l'única cosa que fa és confirmar que aquí vivim una xapussa instal·lada abans del 75 i que continua la mateixa gent o els mateixos
hereus de la mateixa gent. I això sí que fa mal a Espanya. Això sí que fa mal per establir relacions, per invertir en el país, per moltes coses, que això sí que és una feina que que Espanya ha de fer un esforç molt gran per recuperar aquesta reputació, i això esgota Malaya, això triga molts anys. Ja s'ha instal·lat a Europa el fet de que Polònia, Hongria i Espanya, bueno, doncs mira, anem fent, anem fent i ja està, i aquí estem i que Déu ens empari. I això costa molt de girar, Són poc seriosos. Tot plegat és un país poc seriós. A veure, que tot arreu passa el mateix. Nosaltres ens imaginem que els Pirineus en amunt són exemplars i tampoc no ho són. Vull dir, quan tu rasques les notícies de cada país, et dones compte que dius, hosti, això fan els suïssos? Doncs també en foten de grosses. Però, clar, nosaltres hem de defensar el nostre i hem de ser conseqüents. A mi el que em preocupa és que això, estarem molts dies parlant d'aquest tema, el Pere Aragonès farà cara d'enfadadet, l'altre s'enfadarà, se reuniran i aquí no passarà res més. Vull dir, no hi haurà conseqüències de tot això. Jo les conseqüències no sé quines han de ser, però sí que m'agradaria que hi haguessin conseqüències. És que això que s'ha fet no es pot fer i la societat s'aplanta perquè això no passi més. Però si el que es tracta és de reunir-se, d'anar no sé on i dir que estem molt enfadats, doncs això ho podem fer tu i jo ara mateix. Estem molt enfadats nosaltres perquè com a ciutadans això no s'ha de fer. Ja està, i quedem aquí. No. S'havia de prendre... Hi ha d'haver conseqüències en tot això. Aquest dematí també, clar, els ucraïnens demanaven al papa que els ajudés. El papa diu que rese. Doncs mira, doncs sí, pot res, ja està. Doncs el Pere Aragonès s'enfada. Doncs mira, ja està tot arreglat. Un resa i l'altre s'enfada. I què arreglem? Doncs no res. Perquè això passar sense pena ni glòria és el que dius tu. Hi ha un calendari electoral que els hi pesa més que qualsevol història que l'acció més atrevida que han fet, que a Espanya deuen estar tots tremolant, és anar a posar querelles a Europa. Que d'aquí 10 anys encara estaran buscant. Estan cagats. El Sánchez està cagat ara mateix. Sí, perquè deu dir, mare de Déu, la que ens han liat. No em parla de la mascareta, de les mascaretes, que no. Clar, avui veniu al concert aquí el 20 d'abril, que és el dia que desapareix a l'interior, aquí encara la portem, Sí. Això és un búnquer, això és com un búnquer, encara de moment la portarem, però bueno. Però jo crec que la gent continuarà portant-la, o determinada tipologia de gent en determinats llocs. Per exemple, vaig anar a la Setmana Santa, evidentment, a la pujada, a la recollida dels passos, i estaves a l'exterior, però quan hi havia molta gent, d'alguna manera tenies la sensació de que necessitaves posar-te-la per protegir-te. No sé per què, suposo que és per una por que ens ha instal·lat aquests 2 anys, però jo crec que a la gent li costarà de deixar la mascareta. Jo particularment, per exemple, tinc una faringitis crònica que de tant en quant m'agafa la tos. Avui no, ni una miqueta, estic encantada, i m'agafa una tos d'aquelles que sembla que m'estigui morint, perquè és una tos lletja, però és que no em passa res, només és faringitis. Clar, si no me la poso em quedo sola. En sèrio. Clar. En sèrio, vull dir, la gent comença a mirar-me i es comença a allunyar. Jo em plantifico la mascareta i Santes Pasques... Venint cap aquí, jo m'he trobat molta gent amb mascareta pel carrer. Sí. Jo tinc la sensació que n'hi ha més ara que fa mesos enrere. Perquè les xifres de Covid que en SAC t'expliquen por ahí, vull dir, jo no les he trobat avui aquest matí, no les he pogut llegir, però no són tampoc. No sé quants casos més havíem crescut a Tarragona aquests dies. Les tinc aquí, si vols, Doncs recorda-me. Una mica, hem crescut una miqueta. Una miqueta. Ara són setmana a setmana, les dades, i aquí a la regió del Camp de Tarragona s'han comunicat 647 nous positius en una setmana. 647 nous positius. Baixa el risc de rebrot, és a dir, que no hi ha noves defuncions en una setmana i als hospitals tenim ara mateix 84 pacients ingressats a planta a tot el Camp de Tarragona. 10 més i 6 a les UCI, 2 més. 6 a les UCI és una estadística... Jo tinc un familiar, un sanitari, que treballa en una UCI aquí a Tarragona i el que em diu és que hi ha més ingressats per grips fotudes que no pas per Covid. Vull dir, la gravetat del Covid d'alguna manera ha baixat, i si ets una persona sana que no tens cap malaltia prèvia, doncs és probable que la passis com una grip. Vull dir que, bueno, jo crec que sí, això sí que li han posat el peu a sobre, si no ve ara una altra història que vindrà, però jo crec que trigarà uns quants anys. Per això que deies tu, a mi personalment m'acosta treure-me-la, me sento com a despullat. Hosti, me falta alguna cosa, no? Quan vaig en bici, dic, hosti, i si la portés? Només em faltarà la mascareta, no sóc un atleta, només em faltarà anar. Però sí que és veritat que encara hi ha gent que la porta pel carrer i jo m'acostarà treure-me-la. Jo, clar, tinc els pares grans, llavors, bueno, quan els vaig a veure sempre la porto. Llavors ells també la porten, doncs tots la portem. Llavors, bueno, si no vinc aquí, escolta, treu-te la mascareta ja, o no veig que tothom la treu, m'acostarà. Jo no he passat el coronavirus, o sigui, per tant, bueno, encara puc passar.
Però sí que és veritat que jo crec que no serà fàcil per segons quina capa de població treure-se-la. Per exemple, posar-te al metro sense mascareta. No se m'acudiria. Jo què sé, tens la sensació de que t'estàs suïcidant, no? No se m'acudiria. Al metro, al tren, amb una botiga plena, trobo que ho hem assumit com un objecte que ens protegeix a nosaltres i a la resta i ens hem acostumat. Recomaneu un llibre, abans de tancar la tertúlia. Què teniu a la tauleta de nit? On teniu, en singular, en plural, teniu muntanya també a la tauleta de nit? Sí, jo en tinc bastants i alguns són del Sant Jordi l'any passat. Jo tinc el de l'Ernesto Kaiser, del Rei, tinc el de, imagina que se l'he tocat poc, que tinc el aquell periodista de TV3 a Madrid, també sobre el Rei, i no l'he tocat. Llavors tinc un altre que el toco de tant en tant, que és la història mundial de Catalunya, i per Sant Jordi segurament compraré el del Roberto Villarreal segur. Bona aposta. Perquè tinc, sempre que d'amics i coneguts que fan un llibre, doncs home, que menys que comprar-los, segurament compraré aquest, i no sé si algun amic o conegut que en traurà algun més, doncs també l'acabaré comprant, però amb l'afegit aquest que no sé si tindré temps de llegir-los o aniré anar fent. Jo si n'hagués de recomanar un que a mi em va agradar molt dels últims anys que he llegit, és el Nazi de Siurana, del Toni Orensanz. A mi em va semblar fantàstic. Vull dir, és un llibre d'aquells que quan tinguin rato, no sé quan, però me'l tornaré a llegir, perquè em va semblar fantàstic. És que quan llegeixes llibres de per aquí, l'últim del Jordi Tinyena, que coneixes el lloc, que coneixes, jo què sé, que te sents identificat, doncs ve de gust. Jo tinc 2 pensats per comprar-me'n, el que passa és que haig de reconèixer, em sap greu, i demano perdó, però que m'he aficionat al Kindle, el llibre, perquè és molt còmode, el puc llegir a la nit sense molestar ningú, tinc un munt de llibres i tinc una mica de tot, tinc llibres del Rei, tinc llibres del Procés, tinc novel·les, que m'agraden molt les novel·les aquestes de crims i d'intrigues i de Sherlock Holmes, perquè m'entengueu. Però ara he fet el propòsit de comprar-me 2 llibres en paper del que fa olor de llibre, perquè me sap greu, me sento com a culpable comprant-los per Amazon, però trobo que és comodíssim, que són més barats i que te'n vas al cap de setmana, te'l poses al bolso i portes allà tots els llibres que et dóna la gana, no? Ja dic. I aquest any me vull comprar un de la Pilar Eire, que explica la història d'una senyora d'aquestes de Barcelona, uns anys que jo vivia a Barcelona, que conec prou bé, que Cuando éramos ayer Cuando éramos ayer, sí. Que, doncs, per això que dèiem dels escriptors locals, perquè m'identifico amb aquella Barcelona dels anys 70, on jo hi era i que coneixia una mica tota aquesta història, me'l vull comprar, em vull comprar el de la Clara Ponsati, no per res, sinó perquè penso que és una senyora que no té pèls a la llengua, que aboca la història pel boc gros i que m'agrada que la gent digui les coses pel seu nom, no? Que no vingui amb subterfugis. I un de l'Albert Pinyol, d'aquestos de crims de no sé què del monstre, no me'n recordo exactament com es diu, que és d'aquestos que m'agraden a mi, i me miraré aquests 3 a veure per Sant Jordi. Però també intentaré comprar llibres pels meus nets, que tampoc és gens fàcil. No és gens fàcil trobar llibres per canalla petita, vull dir, el gran té 7 anys i el petit en té 3 i en tinc 4, però costa que agafin paper. Vull dir, amb el YouTube... Costa moltíssim. Llegeixen, jo no dic que no llegeixin, perquè quan estan fent servir el YouTube i posen ells el nom... Han de llegir la força, clar. Sí, però jo vull que s'aficionin al paper i no sé si ho aconseguiré. I, bueno, aniré donant a veure què trobo. Estem tots igual. A mi em passa amb els meus fills també, que mira que tinc llibres a casa i no hi ha manera de que... No hi ha manera, sí. Ni que el comencin, Els que estan obligats a llegir els llegeixen a l'escola, a l'institut, però que agafin un llibre dels meus i diguin, jo li deixo allà a la tauleta, dic, Dic, aquest, el de Roberto Villarreal, precisament li vaig deixar abans d'ell, i mira, aquest comença Altafulla. Aquí al Fort del Senyor hi ha assassinats de com assassinaven a l'època dels romans, ajusticiaven els dolents, els malfactors. No hi ha manera. Costa. Home, també, imaginem, quan nosaltres teníem, jo què sé, 14, 15, 16 anys, que haguéssim tingut tots els inputs digitals que tenen avui en dia. A veure, també no són diferents. Nosaltres, a veure, què teníem nosaltres quan érem jovenets? Què tenia jo? Bueno, doncs jo tenia una tele que tenia 2 canals. T'havies d'aixecar per canviar els canals. Llavors, clar, què volies fer? Doncs havies de sortir a jugar al carrer, que ara no fan, i havies de llegir, perquè si no ja m'explicaràs què fes. Però si haguéssim tingut els mòbils, les tablets, tot això, ja ho hauríem vist.
Ja, en vez si haguéssim llegit tant, ja hauríem Se'n vist. recordeu aquell joc del ping-pong bueno, Sí, la home, pinball, PlayStation sí. de Sí, home, allò va ser la piloteta bomba. que anava pam, Allò va ser la pam, bomba, i podies enxufar la televisió de casa i amb tot. el canal de color verd. el van fer soroll tot de color aquell, verd, ping, sí. ping, Clar. era, hosti, la gota malalla. Clar, Sí, Allò sí. era la Play de l'època, Sí, sí, home, clar. i matar asteroides. Allò era la bomba. Però, sí, estic totalment d'acord, però a mi em sap greu que no puguin viure la delícia, que per mi és una delícia d'agafar un llibre, de quedar-te allà, de com si et posessis a dins del llibre i de viure altres vides i l'olor del paper i la sensació aquella de que fas una cosa per tu, per gaudir-la tu, viure no ho sé, jo trobo que em sap greu que no poder-los transmetre el que a mi m'ha donat la lectura. Home, igual a ells li sap greu no poder-nos transmetre tot el que els hi aporta Twitch. I van dir que els meus pares no estan a Twitch. Quina desgràcia que no puguin seguir l'Ibai Llanos i tot el que fan. Suposo, Potser no sí. sé. Potser sí. Sí, o el YouTube, perquè també ja ho troben tot. Diu que ho troben tot. El YouTube ho troben tot. Tot. És que es troba tot al YouTube. Sí, és t'ho que juro. sembla que hi hagi, Però és que hi tu sigui poses tot. com arreglar el Sí. tap d'un no sé què, d'un Sí. no sé quantos, i et posen Sí. 35 Sí. tutorials que un senyor amb molta paciència t'ho explica tot, com per exemple fer mitjons. Clar. T'ho explica al YouTube perfectament. Ara ens ensenyes fora de micròfon com fer mitja de llana, no deuen ser de llana, Sí, clar. sí, de llana, de paucs, així per anar per casa Ah, molt bé, còmode. això, calentets, calentets. Sí, sí, molt. Molt bé, Nani Rodríguez, gràcies per acompanyar-nos. Bon dia de Sant Jordi, si no Igualment, ens veiem, igualment. que és dissabte. Esperem que no plogui. Sí, que només faltaria que plogués. Ara mateix hi ha previsió de pluja, al matí. Tenim mono Però de carrer, no? en 3 dies pot canviar la previsió, Molt de bé. fet, diuen els meteoròlegs. Jordi Salvador, també gràcies, que vagi molt bé, bon dia. A vosaltres.